Hola a tothom, soc la Marta i benvinguts a un nou vlog de recomanacions de llibres. Aquest és el primer vlog de la Booktubeathon. Són ara mateix les 11:33 i estic esperant a que comenci la Booktubeathon perquè demà tinc un dia horrible, o sigui, horrible per començar la Booktubeathon. He de fer un pastís superdifícil. He de fer un pastís superdifícil demà. Vindrà una amiga a ajudar-me a fer el pastís. A la tarda també horrible. Però ho intentaré. Per tant, avui intentaré començar a llegir molt. Ara em vaig a posar el pijama per estar preparada per llegir al màxim. No sé a quina hora aniré a dormir, però vull llegir molt. Estic pensant en fer un canvi a la meva TBR perquè ara mateix m'estic llegint Silver, que pensava que ja m'hauria acabat, però com que he estat estudiant per un examen no me l'he acabat a aquesta època. Per tant, com que estic enmig de Silver i estic enganxada, crec que en canviaré un que potser no hi estic tan enganxada perquè aquest ja l'estic llegint i el canviaré per Silver, com per exemple el que m'he de llegir quan s'hagi post el sol, perquè ara mateix ja s'ha post el sol. Per tant, em sembla que faré això i continuaré llegint Silver. I amb una mica de sort podria com fer meitat avui i meitat demà, amb una mica de sort. Doncs sí, acabo de venir d'un sopar familiar, ja són i 34. Són les 12, comença la Booktubeathon! Can't keep my hands to myself. Hands to myself. Can't keep my hands to myself. Hands to myself. És la 1:23 i després d'una hora i quasi mitja de lectura, ara us faré la meva update. Vaig a dormir, se m'estan tallant els ulls, ja no puc continuar llegint i em fa molta por perquè aquest llibre m'està afectant el cervell, o sigui, em fa por. Fins aquí la primera part del dia 1, ara me'n vaig a dormir, però el dia 1 comença demà. L'únic que han fet aquesta primera sprint de lectura, que estic molt contenta perquè crec que he avançat bastant i demà una mica sort llegiré el mateix que he llegit avui i llavors només em quedarà una tercera part del llibre. I això, bona nit i ens veiem ara mateix. Bon dia a tothom, és oficialment el dia 1 de la Booktubeathon, m'acabo de despertar. Ara vaig a continuar llegint i després us ensenyaré els challenges i els fem, vale? Silver, que va ser el llibre que estava llegint ahir, ara l'he de deixar perquè és el llibre mala tria. O sigui, a l'últim moment vaig dir agafo Silver perquè el vull tenir dins de la TBR perquè és un llibre que abans, o sigui que ja l'havia començat a llegir i tal. Ui, se'm tanca un ull. Però el vaig fer servir com a llibre de llegir quan es posa el sol, que és molt dolent perquè té 300 pàgines. Per tant, ara tinc un challenge de veritat, que és acabar-me aquest llibre a les nits. Quan això va parlar de somnis i em fa por, si tinc una conversa amb la gent de la Booktubeathon de jo dient que em feia por anar a dormir perquè aquest llibre m'havia fet entrar por. I ara necessito un altre llibre per continuar llegint i he escollit The One de Kiera Cass, que compleix el challenge d'un llibre que vaig descobrir a través de Booktube. I després em posaré amb el challenge d'Instagram, o sigui, quan ja m'hagi activat una mica em posaré amb el challenge d'Instagram i amb el de YouTube. I fins aquí la meva update. Anem a començar The One. Call me, ain't call me, just call me, call me, call me, call me, ain't call me, just call me, call me, call me. Do it like El meu pastís, no vull obrir per si de cas, no vull que li passi res. Amb el pastís al forn, ja sabem què vol dir això. Aterratge forçós al sofà. Lectura, The One, de Kiera Cass. Anem per la pàgina 55. Està superinteressant. break me, taste me, pull me up like the northern lights. Can you hold me down for one night like I got 3 strikes? Call me, ain't call me, just call me, call me, call me, call me, call me, ain't call me, just. Era una situació de desesperació. Em pensava que ho tenia tot controlat, em pensava que el meu pastís estava al forn, em pensava que jo estava llegint, vale? Hi ha 75 pàgines, capítol 10. Sona l'alarma, deixo de llegir. Me'n vaig a la cuina super emocionada pensant «Uau, el meu pastís, per fi podré veure com ha quedat». El trec del motlle i
bueno, doncs surt aquesta cascada, no? Com a mínim, cada estona que està al forn és estona que jo puc estar llegint. Per tant, mantinguem-nos positius entre tota aquesta negativitat. Hola, Aina, aquesta és la persona que em distreu de llegir, que ha vingut a mi a fer el pastís. A veure, tinc el segon pastís, perquè ara n'he fet 3 en comptes de 2, que és el que havia de fer. Vamos, molta estona sense llegir. I des que ha arribat aquesta persona que porto sense llegir. Però bueno, ara ens anem a vestir i a arreglar perquè sortirà el meu vlog update de la Booktubeathon que penjaré avui al canal i allà acabaré de fer l'update de com vaig del llibre. On estan els tovallots? Després de diversos intents i de molta estona de dedicació, aquest és el nostre dòmino. És superxulo, sembla una jota supercargolada, un cargol. I ara és el moment de gravar-ho. I tira-ho. Quina emoció, per favor. Hola a tothom, soc la Marta i benvinguts a un nou vídeo de recomanacions de llibres. Aquesta és la meva primera update de la Booktubeathon i dia 1 de la Booktubeathon. Com ja heu pogut veure en els vlogs que he posat al principi d'aquest vídeo, ara hem arribat a la part final, d'acord? On us faig el resum de tot el dia 1. Ja heu vist com ha anat tot, però ara estem a la part on us explico què he fet i on us ensenyo el challenge de la Booktubeathon d'avui. Per tant, començant amb l'update dels llibres. Vaig començar el dia 1 a les 12 en punt de la nit. Va començar el dia 18 de juliol i jo estava preparada per començar la meva Booktubeathon i estàvem parlant pel grup de bloguers. Va ser superxulo i vaig començar amb el llibre de Silver, el tercer libro de los sueños de Kerstin Gier. Aquest llibre no està a la meva TBR, però l'he canviat perquè aquest llibre ja el tenia començat. I ja hi estava enganxada, per tant he pensat que era inútil començar un nou llibre quan ja tenia aquest, deixar-lo durant una setmana, quan aquest, si ja estava enganxada, faria que llegís més ràpidament altres, o sigui que el llegís més ràpidament. Per tant, ahir a les 12 el vaig continuar llegint, anava per la pàgina 40 i ara hi vaig per la pàgina 150 i estic very happy about that. Però aquest l'he posat com el challenge de llegir quan es posa el sol, per tant, ara el continuaré llegint perquè fins ara no l'he pogut tornar a llegir, però què ha sigut el que he agafat aquest matí per llegir durant l'estona en la que no es posa el sol? The One, de Kiera Cass, que complia el challenge d'un llibre que vaig descobrir a través de Booktube. I sí, ja vaig per la pàgina 86, capítol 11. És increïble, estic super enganxada i estic molt contenta d'haver agafat aquest llibre perquè estic volant, o sigui, és perfecte per llegir. També me n'he donat que potser hauria de fer un altre canvi depenent de... Aquests en realitat són els 2 llibres gruixuts de la pila, per tant potser no hauria de fer cap altre canvi, però també tinc la segona part de Pulsacions de Javier Ruescas i Francesc Miralles, Batex, que és un altre llibre perfecte per llegir durant la Booktubeathon. Per tant, depenent de com vagi allò d'allà, potser també faré algun altre canvi, però òbviament us informaré perquè penjo un vídeo cada dia aquesta setmana, per tant, entreu cada dia al canal perquè penjaré un vídeo amb el challenge d'aquell dia i amb el resum de com ha anat tot i abans veureu el vlog de tot el meu dia i de com vaig llegint al llarg del dia. Encara que no hagi pogut llegir molt avui, o sigui, això només ho he llegit al matí. Només he pogut llegir al matí de tot el dia d'avui i ara a la nit. Però durant tot el dia he estat amb una amiga, he fet el challenge i després m'he anat tota la tarda fora. No he pogut llegir, però bueno, ja sabia que seria així, però igualment m'hi he apuntat perquè m'ho estic passant superbé igualment i de participar i de poder penjar els vídeos perquè l'any passat no els vaig poder penjar. I en fi, anem al challenge d'avui que és fer un book domino, per tant fer un domino de llibres i l'Aina, la meva amiga i jo ho hem fet i mireu el que ha sortit. No sabeu quantes... la ràbia que m'ha fet, quantes vegades ho hem fallat! Quantes vegades ens hem... Oh, és que de pensar-ho m'estresso. Deixo que ho mireu.
vostre dia número 1 de la Booktubeathon. El meu ha sigut no genial, però m'he passat molt bé igualment. He pogut fer el challenge, ho podré penjar i jo crec que vaig bé d'aquests llibres. A veure com anirà el dia 2. Ens veiem el dia 2 i espero que tingueu una molt bona nit de lectura, perquè tots sabem que les nits de la Booktubeathon es llegeix, i que tingueu una molt bona Booktubeathon en general. Ens veiem el dia 2. Adeu, bona lectura i bona Booktubeathon!